El geocaching és l'activitat d'amagar i trobar tresors a qualsevol lloc gràcies a l'ajuda d'un GPS. El geocaching, la paraula anglesa, o en català en diríem geocerca, és no res més que un joc de cerca del tresor, podríem dir-ne, que consisteix a trobar un objecte que hi ha amagat, un contenidor de molts diferents tipus que està amagat, mitjançant les coordenades que ens proporciona la persona que ha amagat aquest contenidor. Aquestes coordenades de la persona que ha amagat el contenidor són publicades a la plana web de geocaching. Aleshores, les persones que juguem en aquest joc agafem les coordenades aquestes, les introduïm en els nostres dispositius GPS i ens dirigim al lloc on hi ha el contenidor físic. Ens anem acostant, 30 metres, 6 metres, 1 metre, quan som el que s'anomena la zona zero, ha arribat el moment de buscar l'amagatall, perquè òbviament està amagat. Poden ser amagatalls tan petits com un ungle, o poden ser amagatalls com carmanyoles petites, mitjanes, grosses. L'objectiu del geocaching és trobar amagatalls i gaudir buscant amagatalls i descobrint nous llocs. Llavors, la comptabilització d'això es porta a través de la pàgina geocaching.com, que és de referència allà on estan publicats tots els amagatalls. Llavors, quan una persona en troba un, el que fa és anar a la pàgina web, registra la trobada, la troballa. I llavors, en aquella pàgina web, tu tens el teu historial. I es pot comparar. Pots veure-ho per mesos, per dies, pots anar a mirar quan vas anar a trobar aquell, quan vas anar a aquell lloc, quan vas trobar aquell, quan no vas trobar un amagatall, perquè també ho vas registrar-ho. Pots posar, hi he anat i no l'he trobat, o hi he anat i no he pogut arribar perquè era molt amunt aquella muntanya i no tenia prou temps i decidiré anar-hi un altre dia. Un altre dia pots fer un altre registre. En aquest joc hi ha gent de totes les edats i amb molts perfils diferents. Des de professors d'institut, informàtics, psicòlegs, mossens, empresaris, entre molts d'altres. I en quant a les edats, s'inicia des que un nen li pica la curiositat això d'anar a buscar el tresor fins als 99 anys. El geocaching és un joc que es pot jugar tant de forma individual com en grups, com en macrogrups, en parella, és polivalent, pots fer-ho com vulguis. Anteriorment, fa uns anys, era més individual, ara cada vegada més s'està socialitzant. S'estan fent més trobades, més aplecs. Mensualment la gent a Barcelona es troba un dijous en un lloc. A Girona també es mira de que una vegada al mes, com a mínim, ens trobem, doncs, o anem a fer una cervesa, o anem a sopar, anem a dinar, coincidim en algun lloc i anem a buscar amagatalls tots junts. Cada vegada es fa més això de quedar amb més gent. Però, què s'ha de tenir en compte a l'hora de buscar un amagatall? A l'hora de buscar un amagatall s'han de tenir en compte dues coses. La dificultat que hi ha en trobar el contenidor, un cop és a lloc, i el terreny, que és el que has de tenir en compte per poder arribar fins allà. Per exemple, un terreny 5 estrelles implica que necessites un material especial. Per exemple, haver d'escalar. O, per exemple, haver de submergir-te. D'acord? Això seria 5 estrelles. I una estrella de terreny seria que una persona amb cadira de rodes hi podria accedir. El tema de la dificultat en els caixers tradicionals és depèn del camuflatge que pot tenir el contenidor. No és el mateix trobar una caixa directament, que per les persones que comencen pot ser complicat, però és molt fàcil identificar o endevinar on es troba, que no, que te puguis trobar una pinya o que te puguis trobar doncs, el contenidor integrat amb alguna cosa que hi hagi en el lloc on està amagat. Després també hi ha un altre tipus de caixers, que són els misteris, que tu no tens la coordenada d'entrada, sinó que tu has de fer uns càlculs o tu has de fer unes investigacions per acabar trobant les coordenades per anar a trobar el contenidor final. I quan trobes el tresor, què has de fer? Quan el trobes, doncs, a dins hi ha un logbook, que és una llibreta, on escrius el teu nom i doncs, escrius el teu nom, el nom de l'equip, més aviat, i després escrius la data que l'has trobat, i si has trobat alguna geocoin o algun trackable, doncs fiques que has deixat un altre t'has emportat un trackable i n'has deixat un. I doncs això. I després també hi poden haver joguines, papers, alguna moneda. Per jugar al geocaching es necessita tenir un compte a geocaching.com per poder tenir accés als amagatalls. Saber on es troben gràcies a unes coordenades que posteriorment s'introdueixen al GPS i, finalment, trobar el tresor amagat.